Hola, què tal? Soc l'Ivan Morales i compartiré amb vosaltres des del confinament, no? Com podeu percebre, una anècdota d'aquestes del teatre que ja sabeu, no? Els que estimeu el teatre ja sabeu que té aquesta cosa que de vegades ens regala aquests moments que és com mirar per un precipici, no? Que per una banda ens mata de la por, no? I ens volem morir perquè no sabem com ens en sortirem, i per una altra banda ens dona la vida, perquè ens dona ales i sentim com si voléssim, no? I a mi em va passar una molt heavy d'aquestes, que és la que sempre recordo, fent Jo Mai, no? Un espectacle que està ple d'anècdotes d'aquestes perquè ho van fer amb molt punk, amb molta vida, i això sempre porta situacions divertidíssimes i delirants. Però la més heavy de totes és una que recordo que havíem de fer un bolo de la funció en castellà a Logroño, al Teatre Bretón de los Heros, i bueno, era un bolo molt important, perquè era una obra molt important de la meva companyia, Prisa Mata, i era la primera vegada que sortíem amb aquesta obra fora de Catalunya, i ens l'havíem treballat la versió castellana molt, assajant, fent exercicis, molt... Bueno, com ens agrada treballar, no? Sorprenent-nos molt i posant-nos sempre al límit. I vam arribar a Logroño, doncs, amb totes aquestes ganes, no?, de sortir a guanyar. I amb un equip meravellós, no?, que eren l'Oriol Pla, l'Àlex Moner, el Marcel Borràs, la Laura Cabello, Topo, i el Xavi Sáez, no? O sigui, pòquer de ases. I a més, pues, uns torpedos i uns aventurers de caldeu. I arribem allà, no?, arribem al teatre, preparem la funció, no?, fem la italiana, mirem les llums, tal, ho preparem tot. I quan ja quedava, jo diria que 20 minuts, o sigui, res, per l'estrena, o sigui, el públic ja estava a punt d'entrar. Passo, no?, entre caixes, tal, i veig un moment el Marcel Borràs, i el veig així de lluny i dic, ostres, alguna cosa no funciona. Llavors m'apropo i el veig que el tio té com la cara inflada, no?, com molt inflada pels costats, i està com si s'estigués ofegant, i li dic, Marcel, estàs bé? I em fa, no, amb la cara inflada, fa, crec que no. I jo vaig veient com realment davant dels meus ulls cada vegada la cara s'infla més i es posa més vermella, i la primera cosa que penses és, tant me fa l'obra, tant me fa el que sigui, què li està passant al meu amic, no? Truquem a l'hospital, ve una ambulància rapidíssimament, no? Els metges venen, tal... Una al·lèrgia que havia agafat, no se sap com, no? No se sabia com, després sí que ja ho vam entendre, però primer aquest noi té una al·lèrgia. Bueno, estava el programador, el que ens havia contractat, no? Que ens diu, bueno, la gent està entrant ja, què diem, no? I estava la Marta Oliveras, Big Mama Oliveras, la nostra productora, supernerviosa, no? Els metges ens diuen, aquest xaval no pot sortir a escena, l'hem de portar a l'hospital. I ara què fem? O sigui, la Marta se'n va amb ell a l'hospital, tal... I ara què fem, no? El programador ens mira com dient, tios, sí que és una causa de fuerza mayor, pero la gente ya está sentándose en las butacas, ¿no? No sabia què fer, a mi al terra s'enfonia, no? No sabia què fer, no sabia què dir. De sobte se m'encén una llum d'aquestes que no saps si és lucidesa o bogeria, i agafo el Xavi Sáez i li dic, vine, Xavi, i si faig jo el paper del Marcel? Què en penses? I el Xavi se'm queda així mirant com... Ho veus clar? Dic, sí, jo ho veig clar, jo crec que ho puc fer.
Jo no em sabia el text, evidentment. M'havia escrit l'obra, l'havia dirigit, però no me la sabia. Sabia de què anava, evidentment, però no em sabia els monòlegs, no em sabia els peus de les frases, però em sentia capaç d'improvisar, no? I era l'única solució que veia, no? Li dic al Xavi, jo em veig capaç de, com a mínim, d'intentar-ho. Tu creus que és una bona idea? I el Xavi em diu, potser és l'única, potser és l'única idea que tenim, no? Vaig a l'equip i li dic, ei, nois, aquest és el plan. Jo faig el paper del Marcel, jo faig de Frank. Tothom... Com uau, dic, només podem esperar 5 minuts i començar 5 minuts més tard? Me'n vaig al camerino, agafo el text, me'l reviso allà com si fos el robot de cortocircuito. Bueno, ostres, aquí hi ha un monòleg. He de fer un monòleg d'una pàgina i mitja. Mira, saps què? No faig el monòleg, o sigui, faig com si fos una carta. Surto a escena com si hagués de llegir una carta. Mamà, querida mamà, o sigui, pensant estratègies perquè l'obra no perdés, no? Jo tindria, en aquell moment, hauria de tenir 33 anys, no? I havia de fer de xaval de 20. No colava mucho, però bueno, era la millor opció. Sortim, ho fem, i una adrenalina, una sensació de buit, de vèrtigen, els companys, l'Àlex, la Topo, l'Uri, el Xavi, la sensació de... Fuà, estem aquí, no? Som tribu, som equip, no? I ho vam fer. I ho vam fer, i vam fer una bona funció, a més. I ens vam divertir i vam aprendre aquesta cosa que sempre t'ensenya el teatre, no? Que si hi ha una tribu, si hi ha equip, si hi ha fe, una fe compartida, el cel és el límit, no? Va ser una funció molt potent. Me'n recordo un moment concret, tot va anar molt bé, realment, o sigui, no vam fer totes les escenes, vam improvisar, ens vam ajudar, evidentment, no? Els meus companys em van ajudar molt, però va haver un moment molt graciós que enmig de l'obra, ja passada la meitat de l'obra, l'Oriol Pla havia de dir Frank, que era el personatge del Marcel, Frank, hazte un freestyle, tío, hazte un freestyle, no? Un freestyle de rap. I res, no? I havia de dir aquesta frase, no? I la nit anterior havíem estat veient videoclips de rap, no? I havíem estat flipant amb un rapero que en aquella època acabàvem de descobrir, que es deia el Hardfighter, no? Que és un rapero així molt xungo que ens agrada molt, no? I estàvem allà, hòstia, el Hardfighter, tal. Llavors, en aquest moment, o sigui, imagineu com funciona la ment d'un actor quan està en escena i ha de solucionar una situació que no ha assajat prou perquè no la té preparada, perquè té un tio davant que no és a qui està acostumat a tenir, que l'Uri, en comptes de dir Frank, haz un freestyle, fa Iván! De sobte ens mirem tots com dient ¿cómo me llamas Iván? Que estoy haciendo de Frank. I se'm queda així l'Oriol com Hardfighter! I va ser com vale, sí, ¿quieres rap? Sí, eso, quiero rap, quiero que hagas de Hardfighter. I vaig fer el rap, no? He de dir que en aquella escena la idea era que Frank feia un rap molt dolent i crec que va ser de les parts que més vaig poder fer com havia de ser, perquè el rap va ser molt dolent, que era el que s'esperava del personatge. I és per moments com aquest que ens agrada tant fer teatre i que estem enganxats, i perquè el públic, jo crec i sé, perquè després ho vam estar parlant, que també va ser conscient que estava vivint una experiència límit, no? I això també és interessant. No sé si vam fer l'obra que havíem assajat, però sí que sé que vam fer una obra molt interessant i molt potent. El Marcel, al final només va ser una al·lèrgia, el dia següent estava com si no hagués passat res i ja està. I vam acabar la funció, ens van aplaudir i vam fer la feina que havíem de fer, que era explicar una història i fer que la gent, per un moment, s'oblidés de les seves coses i s'emocionés una mica, que és el que ens agrada fer. Ai, quines ganes de tornar a les
escena, tio. Quines ganes de tornar als escenaris. Ens veiem allà.